Bueno, com veieu, benvinguts i benvingudes a totes i tots. Ara vos saludaré els que no heu pogut. Disculpeu també que hem tardat un poquet en començar. Disculpeu també la tardança. Volíem explicar-vos ràpid algunes de les dades que marquen l'inici de curs o que almenys pensem que són dades importants de l'inici de curs i sobretot que poguerem després, per això este format així en obert, que poguerem després parlar entre nosaltres. Teniu així als directors i directores generals també de la casa, així no podem intercanviar, també està el sotsecretari i els directors territorials. Veig representants també de la presidenta del Consell Escolar. Gràcies a tots per vindre. Des de les forces polítiques que esteu també, que heu volgut vindre i poder acompanyar-nos avui, a totes, gràcies també, i a tots els representants de la comunitat educativa. Ho faré ràpid, tenim ahir una presentació en les que hi ha algunes de les dades més importants per a nosaltres en l'inici de curs. Com hem encarat l'inici de curs i com pensem que hem de treballar-lo conjuntament i després ja parlarem. Com veieu, el lema que hem volgut posar-li per a aquest inici de curs, Escola Pública, Garantia de Qualitat, entenem l'escola pública aquella que formem i conformem tots els que estem ací, és a dir, tota aquella que està sostinguda en fons públics i, per tant, que fa un servei públic, que presta un servei públic i que garanteix i se servei sense discriminacions a ningú per raó econòmica ni de cap altre tipus i, per tant, que arriba a tot el món i presta i se servei tinga la titularitat que tinga i, per tant, en aquest lema volíem fer-ho d'aquesta manera, que tots i totes estem garantint la qualitat dels nostres ensenyaments i per això pensem que ha de ser de la manera que ho estem encarant. Quina és la imatge també dins? Veieu que posa tres grans eixos, innovació, implicació i també parla al voltant de la igualtat. Pensem que són tres dels grans eixos que poden definir el que és tant l'escola pública com què implica garantir la qualitat i ahir entrarem un poc a parlar sobre ells. M'intentaré no allargar-me molt, ja sabeu que els mestres ens agrada xerrar i els mestres amb un polític encara més, però intentaré fer-ho ràpid i després xerrem tots junts millor. Pensem que és importantíssim tots aquests eixos. Ja vos he explicat per què hem dit escola pública, per què creiem que és important la implicació, perquè sabem que per molt que canviem lleis, per molt que fem noves ordenances per part de l'administració, si no estem totes i tots implicats no els podem tirar endavant. I és importantíssim que ho fem el conjunt de la comunitat educativa, l'administració com a ens que regula, però també a les aules, els sindicats, els pares, les associacions de pares i mares, tot el món que puguem participar d'aquesta educació i pensem que precisament la pública té aquest apartat, que estem totes i tots implicats i implicades i garantim així la màxima qualitat al nostre sistema. Per què innovar? Perquè tots hem de millorar i aprendre de la pròpia autocrítica, també nosaltres, la pròpia conselleria, anar aprenent i saber què hem d'anar millorant cada dia per arribar a aquesta qualitat educativa. I garantint l'èxit escolar passa per, evidentment, innovar allò que anem fent. I diem també que l'altre eix que pensem que defineix el que hauria de ser la qualitat és la igualtat. Hem d'arribar a tot el món, hem de garantir aquesta igualtat d'oportunitats i per a nosaltres l'educació pensem que ha de ser i ha de servir per a transformar la societat, per a reduir les desigualtats. I treballant en aquesta mirada que també té el conjunt del govern, volíem enmarcar aquest inici de curs. Sobre quin paper estem treballant, sobre quina quantitat de persones tenim al nostre sistema educatiu, quines són les xifres que començaran aquest curs, doncs així teniu les dades. Enguany es preveu, preveiem que n'hi haurà un 1% més, al voltant d'un 1% més d'alumnat en el nostre sistema, en el sistema d'educació públic que presentem avui. La distribució territorial més o menys aquesta, és a dir, estaríem parlant d'uns 783.000 estudiants en la xarxa que sostenim en fons públics, que implica un 1% més d'alumnat que el curs passat. I com es distribueix aquest alumnat? Això és una de les dades que a nosaltres ens fa especialment goig presentar. No vol dir que sigui el final d'un trajecte, però sí que pensem que és important que estigui ahir. La mitjana de ràtio, és a dir, la mitjana de xiquets per aula, és de 22,7 l'enguany. És el primer any que durant tot el curs hem pogut anar aplicant les diferents mesures que hem anat desenvolupant i que han fet possible que sigui de moment en un 22,7 alumnes per aula. Pensem que és important, que és un pas molt gran. Teniu les dades també de l'any passat, veieu que està reduint-se paulatinament i que és el que nosaltres volíem, el que pensàvem
que s'havia de fer perquè és la manera d'arribar millor als nostres xiquets i xiquetes. Vosaltres ho sabeu millor que ningú, no? A l'alumnat. La reducció es va sent especialment progressiva. Fa dos cursos estàvem al voltant de 25, l'any passat vam baixar, si no m'equivoco, al voltant de 24, i és el curs passat, i enguany estem a 22,7. Per tant, de forma progressiva ho estem fent i pensem que és important aquesta dada. Per què pensem que és tan important? Bé, la distribució territorial és més o menys aquesta, per els diferents territoris del nostre país, però sobretot no és només aquesta dada, sinó la que ve, la que pensem que és clau en aquest inici de curs. I és que enguany hi haurà 200 més a les aules valencianes. Això és una aposta que vull agrair al conjunt de govern i que així vull deixar-ho de manifest, no és una qüestió només de la nostra conselleria. Gràcies a l'esforç del conjunt del govern de prioritzar també després també en capítol 1 per part de la nostra conselleria podem arribar a 2.800 treballadors més a inici de curs que l'any passat. Això és moltíssim, podeu fer el càlcul, un 57% del que alguns de vosaltres mateixos havíeu calculat que s'havia destruït en els últims anys. I per tant, recuperant professorat de fins a 2.800-200 més que no el curs passat. Pensem que és importantíssima aquesta dada i que marca precisament l'inici de curs per a nosaltres. Almenys així ho veiem i esperem que per al conjunt de la comunitat educativa. Per què? Perquè parlem de definir qualitat i crec que això ho defineix prou bé. Si tenim menys alumnes per aula i més professorat, és un bon exemple que caminem cap a aquesta qualitat que totes i tots volem, perquè és la millor manera de poder anar garantint-la. Aquests són els números generals, teniu en les vostres dossiers algunes coses més concretes, veieu que estic anant ràpid perquè vull que després parlem entre totes i tots. Ja havíem parlat que hi ha diferents eixos per a garantir la qualitat. Un d'ells és la implicació, que ens puguem implicar, que puguem tindre major implicació en el nostre alumnat, i això passa, entre altres coses, per garantir l'estabilitat de les plantilles. És una altra de les dades que podem fer balanç de l'any passat. L'any passat es van aconseguir 5.417 places definitives distribuïdes de la manera que així veieu. Això implica un 18% més d'infantil i primària i un 445% més que l'anterior concurs de la resta de cossos, el que veieu de 3.711 a instituts, a banda de la convocatòria d'oposicions, però sobretot la primera part pensem que és molt important, no? Perquè un professor que té la definitiva, un docent que té una definitiva al seu centre, es pot implicar molt més, no només en el projecte educatiu, no? Perquè sap que va estar allí, ja ho sabeu tots vosaltres, és especialment important, no? Aquesta dada, almenys teníem la voluntat de que fos així, també en una mirada, perquè volem que permaneixin en el centre, és a dir, que no tenim cap idea de que en el futur s'hagin de suprimir, per això hem donat tantes definitives, perquè la progressió nostra és en una mirada llarg i ja apostant perquè l'estabilitat de les plantilles. I així baix veieu que posa elaboració d'ordre de plantilles, ja ho parlarem, això és un d'aixòs de futur, anem a reflexionar també quines plantilles necessitem, i això ho haurem d'encarar aquest curs. És a dir, és un d'aquests reptes que llancem i que anirem xerrant entre totes i tots. Una altra demostració d'implicació, que almenys pensem que és important, ha estat el poder reduir les substitucions, el marge de substitucions, el temps d'espera de les substitucions. No? Teníem al voltant de 20 dies de mitjana, i ara estem al voltant de 10 dies de mitjana. Per tant, hem reduït a la meitat en un any i això ha implicat que n'hi ha 1.200 treballadors més que han entrat en el sistema durant aquest curs. 1.200 interins que han treballat més que no en el curs anterior. Pensem que això també era una manera de demostrar cap on volíem anar. I per un altre costat també volia agrair als representants de les diferents patronals de la privada concertada i també al conjunt dels seus sindicats per haver creat les bases per a aquest acord per la borsa de recol·locació, perquè és importantíssim que el conjunt del professorat tingui aquesta estabilitat i garantir-la mitjançant aquesta borsa de recol·locació pensem que és important per a poder estar tots també més tranquils. Amb una dada que per a nosaltres és molt significativa, a hores d'ara en el que consta a la conselleria comencen el curs 100-200 més en el conjunt de la privada concertada que l'any passat. És la dada que tenim i per això l'hem compartida i esperem
que esa estabilidad también dona seguridad al conjunto del profesorat. Pensem que es muy importante que esa dada es pose también en valor y que siga coneguda, y que la compartimos todos y todos, per tirar endavant lo que diem, ¿no? Un sistema público que garantizca todas las oportunidades a todo el mundo. Mes a mes, sabem, por ejemplo, fent autocrítica, quina pota es una de la que hem de millorar, els tràmits, ¿no? Enguany hem arribat massa tard amb els tràmits, i molts de vosaltres que esteu als centres educatius sabeu que heu hagut de fer un sobreesforç, sobretot a final de curs. Ja vam explicar per què, crec que ho haureu pogut llegir, de com s'han retrasat els terminis, i fem autocrítica, això s'ha de millorar, evidentment, però també volem que allò que vam dir de reduir la burocràcia i que els docents es puguen dedicar a allò que han de fer o per al qual estan, tenen la vocació i estan treballant, és l'exemple de començar enguany. Comencem enguany amb la dotació de 69 auxiliars administratius en els centres més grans d'infantil i primària, que estan distribuïts territorialment d'aquesta manera i que afectaran també, ajudaran també a centres de dos línies que tinguen al voltant del seu, és a dir, de tres o més línies o alguns de dos que seran partits i es compartiran. Per a què? Per a, sobretot els equips directius, veig per ací a uns quants de sessions de directors, sobretot sabem que teniu molta feina, intentar llevar càrrega burocràtica. És un pas, sabem que és un pas important, pensem que és important, però va en el camí del que podríem treballar. Si tinguem el finançament que necessitem, no vaig a fer la plorera del finançament, ja vos la sabeu, però evidentment podria ser encara més i més intens, no? Però almenys fem camí i comencem ja en el sentit que volem totes i tots. I per un altre costat, diem que la implicació passa perquè el conjunt de la comunitat educativa participe. I participar vol dir decidir també, decidir entre altres coses en el moment oportú, una vegada ja s'ha fet el programa pedagògic entre els docents i debatut al Consell Escolar, que es decidisca, que decidisca quines jornades vol. I aquesta decisió, enguany estan cridats a participar 215.000 famílies als diferents territoris per a decidir la jornada escolar el dia 15, i sabeu que és una regulació feta per a que aquells que vulguin continuar, repensar-se, o si vulguin fer el debat durant aquest curs també poden fer-ho, i per tant no és que estava tancat només a l'aplicació d'enguany, i enguany serà la votació el 15 de setembre en aquesta participació que, com podeu veure, de moment enguany ha sigut especialment rellevant a les comarques d'Alacant. Ja portaven el debat bastant més avançat i n'hi havia més demanda sobre això. També hem seguit treballant en intentar crear espais que també dignifiquen allò que fem a dins les aules, o com a mínim que ajuden a que s'estiguin en millors condicions. S'han acabat 6 centres que s'havien iniciat per l'anterior govern, s'han acabat ja aquests 6 centres, i a més estan 15 obres iniciades ja, que estan ja les obres en marxa, i n'hi ha 11 que estan a punt d'iniciar-se, i per tant durant aquest curs s'hauran iniciat i estaran en procés de construcció 26 centres a tot el territori. Pas a pas anirem intentant aconseguir aquest objectiu que vam presentar en el pla d'infraestructures, i que així posem una xicoteta mostra de com va avançant, no? Parlàvem d'innovació com a un dels eixos. Pensem que és important, és importantíssim, no? Tots sabem que formem el professorat de forma contínua, no? I aquesta formació, la principal aposta que fem és canviar el model. Enguany fem la creació sobretot dels centres específics, els que teniu ací baix, i 6 centres que seran especialitzats en temàtiques concretes per a aquestes àrees de coneixement siguin ben reflexionades, ben preparades per a poder després arribar a la formació del professorat i tinguin accés a la millor formació. Això implica una aportació de pràcticament el doble de formadors que hi havia fins ara i que aniran cobrint-se durant aquest curs, i la creació també de 3 servides, de 3 centres territorials, no? Per arribar millor al conjunt del territori, perquè no ens quedem forats o buits o massa massificats, no? Que puguem intentar territorialitzar millor. Teniu ahir les diferents especialitats i a poc a poc les anirem tirant endavant durant aquest curs. El nou sistema de formació del professorat també el presentarem en breu, en el que buscarem com generar també aquest marc normatiu al voltant de la formació, però que ja aposta per aquesta creació, no? d'aquests centres que arribaran. Consolidem el que ja existia en el previ però no estava consolidat
com a tal, en la creació de la plaça concreta, les places concretes de les unitats d'acció i intervenció territorials, que estaran dependents de les direccions territorials per a previndre, resoldre i ajudar a coordinar els coordinadors que ja estan a les aules i que ja estan als centres, que són aquests coordinadors que hem creat, sobretot d'igualtat i convivència, que estaran coordinats per els anteriors, que vos hem dit, i també per aquells que puguen tindre algun dubte respecte a la consolidació del programa Xarxa Llibres, que després parlarem també un poquet sobre ell, en l'apartat d'igualtat. També en innovació hi ha més eines que posem al servei de l'èxit escolar, desenvolupem algunes d'elles, altres ja les coneixeu, programes de millora de l'aprenentatge, la continuïtat dels programes del PR4 que posem ahir, un quart de l'ESO, la continuïtat dels programes que havíem diversificat. En total, la suma total, això implica 50 milions d'euros, bàsicament és personal i hores, però és la quantitat a la que s'arriba del conjunt de recursos destinats a aquest tipus de programes per a l'èxit, per al que voldríem que fos l'èxit de totes i tots, i evidentment també una reflexió al voltant de l'avaluació, com estem fent l'avaluació, de quina manera l'anem a tirar endavant. També durant aquest curs parlarem sobre els decrets, l'ordre d'avaluació i com les anem tirant endavant. I evidentment també pel que fa a l'aprenentatge de llengües. És una de les apostes que hem fet, també la formació professional, de la que farem una roda de premsa específica i ja us farem arribar les dades, però així podeu veure que en les escoles oficials d'idiomes augmentem també la quantitat de gent que està matriculada, sobretot ajustant l'oferta a la demanda, i n'hi ha quasi 8.000 estudiants més, si no m'equivoque, en les escoles oficials d'idiomes, i s'ha creat també unes condicions millors per a arribar a més gent i que n'hi hagi més llengües i més qualitat en les classes que s'estaven donant. Baixant, per exemple, allò que de les 5 grups que n'hi havia que tenia que tindre cada tutora, ho hem reduït a través de 4, com la resta de territoris, entre altres, i ahir tenim una pota que la debatrem quan arribi el moment, que és el nou decret de plurilingüisme, que esperem que faci que tots els centres educatius valencians, de forma efectiva, ensenyen als nostres xiquets i xiquetes les llengües del territori i, evidentment, també una llengua de comunicació internacional com l'anglès. Això ho debatrem este curs i començarà a aplicar-se, si així ho decidim i va tot bé, en el curs següent. Ja tindrem temps de parlar-ho més endavant. Pel que fa a l'eix d'igualtat, una de les etapes que més significativa, pensem, és per a la igualtat, és la 0-3. Teniu ahir les dades de matriculació, ha augmentat la matriculació, és el que volíem. Volíem que n'hi hagueren més famílies que portaran els seus xiquets al 0-3, perquè sabem que és una etapa clau per a reduir les desigualtats, i n'hi ha aquest augment en total d'un 4% més que el curs passat en el conjunt d'oferta que hi ha 0-3, i en concret en l'etapa de 2 anys, que és aquella que hem fet especial rellevància aquest curs, ha augmentat un 7,6%. Que no és només únicament el que nosaltres hem fet de l'oferta pública dels 2 anys, sinó també del conjunt de matriculacions. Per tant, allò que diem que volíem que n'hi hagués més gent que ho portara als seus xiquets al 0-3 s'ha complert. N'hi ha més gent que la porta a pesar que baixa la natalitat. Crec que és especialment rellevant. Dir-vos que, per exemple, pel que fa a centres privats que donen l'etapa 0-3, ha augmentat en 35 més durant aquest curs. Vull dir que el conjunt ha augmentat en 35 en la privada i ha augmentat també la matriculació quan ha baixat la natalitat. I és precisament el que volíem, que augmentara, no? I esperem que seguisca sent així. I pel que fa a Xarxa Llibres, el conjunt global són 360.000 famílies, 360.000 alumnes els que participen, el 100% dels centres de titularitat pública i el 73% dels privats que estan concertats, els que agraïm també als que ho han participat i han fet possible que tirarem endavant el programa, i sobretot la seva consolidació, i a tots els que esteu ací, agrair-vos haver fet possible que el primer any ja començarem a tindre aquest programa. És un programa a llarg termini, és una aposta per un banc de llibres que, com tot, s'ha d'anar consolidant i s'ha d'anar implementant les millores que facin falta, però és evident que l'aposta ha sigut forta, també a les diputacions, als ajuntaments, els ho agraïm, al conjunt de la comunitat educativa, perquè estem ja en un punt de consolidació. S'ha creat, tenim ja aquesta oportunitat, en 360.000 famílies, ara es consolida durant aquest curs i, per tant, no haurem de tornar a la situació anterior.
Pel que fa a la part d'igualtat, destacar aquestes beques. Avui és l'últim dia en les beques de menjador, però gràcies al treball dels equips directius ens heu enviat abans les informacions, per tant ja sabem que a falta de tancar n'hi haurà al voltant d'un 5,9% al final d'augment de beneficiaris de l'ajuda, és a dir, n'hi haurà un 5,9% més de xiquets i xiquetes que tinguin ajuda de menjador i l'increment pressupostari és del 22% en total per a garantir aquesta igualtat. Igual passa en les beques de transport individual, que és un 66% més, i el bo infantil, com dèiem abans, la redistribució, que alguns podíeu estar més d'acord o menys, no? Però el cert és que vam apostar de fer-la redistributiva, que no fos lineal, sinó que fos en funció de la renda. De moment, el que veiem és que va en camí d'això, que s'augmenten els beneficiaris i s'augmenta la quantitat de famílies en el 0-3. Per tant, un objectiu que volíem, que va pas a pas, però que està bastant assolit. Aquestes són les dades principals, ho he fet rapidet perquè ara puguem parlar entre totes i tots. Teniu en el dossier altres dades que suposo que sectorialment vos interessaran més, que pugueu compartir. Jo volia donar-vos les gràcies pel treball que heu fet aquest curs, donar-vos les gràcies d'avançada del que esteu fent ja ara i el que aneu a fer en el proper curs i dir-vos que estem a disposició per a poder parlar. Tenim així a l'equip de la Conselleria per a que pugueu consultar o parlar, i ara vos encoratge això, a que parlem i a que compartim el que pensem que es pot anar fent millor i sobretot que encarem el curs en aquestes ganes que tenim tots els docents, no?, d'educar els nostres xiquets i xiquetes el millor possible. Així que gràcies i a xerrar. Vinga, fins ara. Aplaudir. No m'ho esperava, això. Sí, no?